Xbox. Hola, benvinguts al consultori sexològic del Doctor X. Bona nit. Bona nit, doctor. Tinc un problema. Des de fa temps ja no tinc interès pel sexe. Ah, mon ami, això passa més del que es pensa. No a mi, per descomptat. Jo no puc parar de pensar en dones i culets i pitreres i aquests llavis carnosos i les seves llengües juganeres i els uniformes de soldat nazi i... Oh, oh. Deia que en aquests casos s'ha d'anar un pas més enllà en les relacions sexuals. Anar a un estat superior. Un estat superior? Vol dir anar a França? No, el que vull dir és que hauria de ser més atrevit en les seves relacions. Ha provat el sado? Sí, és clar. Les primeres costelles trencades tenen certa gràcia, però després es converteix en pura rutina. Ah, pugem un esglaó més. Ha provat el bondage? Oh, i tant! Faig classes de bondage per la tercera edat. El gangbang? Fet. I el bukake? Me'l vaig inventar jo. Aquí tinc el document que ho acredita. Vaja, vaja. Vostè és un home experimentat. Però ha provat a fer un petó? Un petó? Sí, els llavis. Els llavis? Sí, però sense llengua. Com que sense llengua? Vostè és boig. Que m'ha pres per un pervertit? A les dones els acostuma a agradar força. Amb una dona? Només si n'està enamorat. Enamo, vostè és un depravat. Hauria d'anar més a l'església, amic. Gent com vostè porta en el país a la ruïna. Em fa fàstic. Ah, els tabús. Que difícil que és superar-los. Però fer petons no té res de dolent. Mireu, ara li faré un petó... Vaja, avui no té el dia.